que enfrentará a las Croguetes contra el Madrid CFF este sábado a las 4 en el Mini Estadi. Empezamos las preguntas. Hola Sara, buena vesprada. ¿Cómo arriba físicamente el equipo al partido y quién partido esperes de Madaba del Madrid? Gracias. Hola, buenas. Pues, ahora, el equipo realmente después del partido del Sevilla, pues allí lo que volía era traer algún punt, no van poder, no van fer realment el millor partit fins ara. Llavors crec que per a demà tenim que ser exigents i puntuar sí o sí, perquè després ja tenim 2 setmanes de paró, ve el Barça anem a Barcelona, perdó, i demà és un partit molt important per a nosaltres perquè bueno, crec que tenim que mantenir-nos allí fora del descens perquè és molt important per a nosaltres i puntuar demà, repetís, crec que és molt important. L'equip està molt bé, amb les noves incorporacions crec que s'ha donat un pas en qualitat i crec que ens donaran molt els dos jugadores i esperem demà poder veure la millor versió del Villarreal femení. De totes formes, com veus el partit? Perquè a priori no és un partit gens fàcil, és un equip de la zona alta de la taula. Sí, és un partit molt complicat, és un equip que canvia d'entrenador, que abans estava Maria Pri, en estructura no ha canviat de forma de jugar, sí que és veritat que ara sí que té un poc més de joc interior, és un equip que t'estira molt, té molta profunditat i molta amplitud, té jugadores d'alt molt ràpides per jugar espais, serà un partit molt difícil que ens exigirà moltíssim, allí ja van guanyar i ho van demostrar que podem ser capaces, intentarem la millor versió i ja et dic, és un partit complicat, a mi m'agrada molt el Madrid CFF, té jugadores de moltíssim nivell, jugadores que són d'equip, jugadores que individualment també te generen molt, i hem d'estar en el nostre 200% per poder puntuar demà, però estic convençut que l'equip ho farà, perquè arribem en el millor moment de la temporada. Veiem-vos, sembla que heu ajustat els partits, és a dir, abans Colpos feia baixar els braços, sobretot en casa, ara hem vist ja partits que estan 1-0, guanyeu, molt igualats. Claro, aquest segon partit a casa després d'haver guanyat, suposo que és clau, no?, per reforçar, suposo, mentalment l'equip, perquè parlava la gent que vos seguís i tot el món coincide en assenyalar que això pot ser un problema, no?, que quan teniu algun gol, alguna cosa que us complica la vida, doncs afecta molt. Sí, al final el futbol ja sabeu que és molt mental i l'equip sempre que ha rebut algun gol li ha costat molt refer-se d'això. És una cosa que treballem des del principi de temporada, que no és fàcil saber com eixir d'ahir, no? Ja, igual que el fet de jugar a casa que no guanyem ningú partit, ara l'han guanyat, l'equip a nivell de moral està molt bé, hem treballat tots aquests moments també de poder gestionar quan vas per darrere del marcador. Crec que demà serà un partit molt igualat, que l'equip cada vegada és més madur, repetís, les jugadores cada vegada estan millor, entenen més el que es demanem i junt a Pilar i Laura jo crec que l'equip ara tenim una plantilla molt competent i demà crec que li complirem molt la vida al Madrid CF. L'altre dia vau fer una crida que la gent vinguera i la veritat que va haver una reacció important. Suposo que espereu el mateix i quina sensació vos dona això, no? Claro que si l'altre dia, per exemple, se va notar. Sí, jo avui és un dia a les jugadores, que al final, per la sensació que me dona demà vindre la gent, per l'horari que és bo i perquè jo crec que en el fons, encara que sempre els resultats no són els més adequats per a que la gent vinga, crec que la gent se divertís quan ve, a pesar de tot. I li agrada cada vegada més el futbol femení i a les jugadores es diria que són afortunades que la gent ve a veure-les a elles i que han de donar sempre el 200% perquè aquesta gent que ve s'ho mereix. Jo crec que demà vindrà molta gent, jo crec que és el que necessitem, crec que és molt important per a nosaltres perquè al final jugar a casa amb gent que tira de... A més veig la gent molt implicada en el partit i el dia de l'Alavés jo crec que ens va ajudar moltíssim a poder treure 3 punts i demà ojalà sigui així. L'equip que tens has anat canviant-lo poquet a poquet, matisant coses. Les noves jugadores estan ja com per a pensar que estan ja per a jugar? Sí, la veritat és que són 2 jugadores molt intel·ligents a nivell tàctic, entonces ha sigut molt fàcil. Tant Pilar com a mig centro és una jugadora veterana que ha portat i aporta més de 200 partits en primera divisió i és una mig centro que sap molt bé el que ha de fer, no ha sigut gens fàcil. I després Laura m'ha sorprès, és una jugadora que entre línies heu llit molt bé els espais i crec que ahir ens donarà moltes solucions en intermitges, té un golpeo molt bo, té un bon 1 contra 1, jo crec que ha sigut molt fàcil la integració, els jugadors que estaven aquí també faciliten moltíssim aquesta integració i jo crec que ja formen part de com a qualsevol altra jugadora que ja porta aquí tota la temporada.
Moltes gràcies. Gràcies.